Grups de persones, sobretot de famílies, han tornat a pujar aquest cap de setmana al jaciment del Puig del Castell a Cànoves i Samalús. A dalt els esperaven aquests actors, que han estat els encarregats de fer una visita teatralitzada i arqueològica a la zona. Es tracta de la 21a edició del cap de setmana ibèric, en el qual participa el jaciment de Cànoves i Samalús. Des de fa aproximadament 20 anys, els poblats ibèrics que estan en més bones condicions de ser visitats, que s'hi fa recerca, estan agrupats amb una xarxa que es diu la Ruta dels Ibers, que ho coordina el Museu d'Arqueologia de Catalunya, i un cop a l'any es celebra el cap de setmana ibèric, que és aquesta reunió, aquesta activitat conjunta on tots aquests poblats fan activitats per donar a conèixer la cultura ibèrica. És una activitat molt en clau de picar l'ullet a la canalla, però sorprèn que qui agrada més també és a la gent adulta, perquè és una manera diferent d'aproximar-nos a qui eren els ibers. Els qui s'han acostat fins al jaciment han pogut veure tot el que s'ha avançat en l'última dècada gràcies a les 11 campanyes d'excavacions que s'hi han fet i han pogut conèixer la importància d'aquest punt, que es considera que era la ciutat perduda del Lauro, que encunyava moneda pròpia i tenia uns vins molt apreciats pels romans. Hem vingut a mirar el poblat ibèric d'aquí, de Cànoves. A mi m'agrada molt saber que fa molts anys hi va viure persones en aquest poblat, que ara està mig enterrat. Sí, a mi també m'agrada molt això de pensar com potser toques una roca i estàs pensant, pues, potser fa molts anys una altra persona també estava tocant aquella roca. A veure el que van descobrir aquest any i els darrers anys. I m'ha agradat molt, sobretot, les torres que van descobrir i tots els tresors que han pogut agafar i els han portat a un museu. La jornada ha tornat a estar condicionada per la pandèmia. Per segon any no s'ha pogut fer el tradicional pica-pica, en el qual es tastaven menjars típics a l'època.